El pasdoble de presentació que van a interpretar primer fora de concurs porta per títol Les províncies i és una composició dels germans Vicent i Artur Terol. Després van a interpretar l'obra obligada d'esta tercera secció, La mala sombra de José Serrano, i finalitzaran la seva actuació amb l'obra de lliure elecció. El director ha triat una composició d'Antón Alcaide titulada Gavilán. El director de l'agrupació musical de Rocafort és el mestre Juan José Català Borràs. Thank you.